Benvinguts un diumenge més a Mosaic. Aquesta setmana començam presentant-vos el llibre que ha escrit el pare Gabriel Seguí sobre les celebracions litúrgiques a la Seu al segle XVI. Després d'una gran tasca en la que ja ha invertit gran part dels darrers anys, el pare Gabriel Seguí, missioner del Sagrat Cos, ha publicat la seva tesi doctoral, la Consueta de Sagristia de 1511, de la Seu de Mallorca. Som el pare Gabriel Seguí, missioner del Sagrat Cos i director de la Biblioteca Diocesana de Mallorca. M'agradaria contar-vos, d'una manera una mica traient, quin és el contingut del meu darrer llibre, que són aquests dos volums publicats per a la col·lecció de la Seu de Mallorca. Fixeu-vos en el títol que hi ha de dins. La litúrgia de la Seu fa 500 anys. La Consueta de Sacristia de 1511 de la Seu de Mallorca. Aquest llibre té l'origen a la tesi doctoral en Filologia Catalana que vaig presentar l'any 2011 a la universitat. Jo ja havia fet un treball sobre el missal de Mallorca de 1506, un missal en llatí, que era el missal anterior al Concili de Trento que usàvem a Mallorca. Aleshores, a mi vaig pensar que fer aquest treball era un treball complementari, no? És un treball que per moltes feines que he tingut en tantes escoles i pastoral, etc., he estat 4 anys. He estat 4 anys per fer-lo. Penseu que és un document de 160 i busques de folis, però penseu que els folis estan escrits a dues bandes, a dues columnes. La consueta original es guarda a l'Arxiu Capitular de Mallorca i és una mostra de com era la societat del segle XVI. Com eren les celebracions que es realitzaven, com era el traçat dels carrers gràcies a l'explicació de les processons o quins ornaments s'utilitzaven. Molt descriu d'una manera gairebé cinematogràfica com celebraven dia a dia la Seu de Mallorca. Això és aquest llibre. Té dos punts d'interès, aquest llibre, sobretot, no? En primer de tot, des d'un punt de vista lingüístic, perquè aquesta gent que diu que parla mallorquí, i el parlam, certament, s'oblida que nosaltres parlem català de Mallorca i en aquest sentit li poden dir mallorquí. Aquesta consueta, aquest cerimonial, està en català de Mallorca literari del segle XVI. Això és molt important. Com parlaven i escrivien en mallorquí cultes en aquell temps, ho trobareu en aquell llibre. Segon punt d'interès, com que descriu la Seu, descriu els cerimonials, descriu allò que feien, molts compareixen objectes litúrgics interessants pels historiadors de Sars, molts diuen més o manco com estava l'Església, l'Església Catedral en aquell moment, que és una disputa important entre els historiadors. Després, molts descriu la ciutat, també, perquè feien processons. Per tant, vosaltres, gairebé com una guia turística, podeu seguir els carrers antics de Palma, molts dels quals perduren, i molts de noms, també. I, finalment, podreu veure una litúrgia gairebé palatina, perquè era una litúrgia molt solemne. Penturi devien participar entre 50 i 100 persones, i tot el poble estava al voltant. Després, una altra cosa que vos interessarà saber és que hi ha restes d'allò que dèiem teatre medieval, representacions a dins la litúrgia. De fet, eren litúrgia. Per exemple, la sibil·la, la processó dels profetes, la personificació de Sant Joan Baptista i de Sant Joan Evangelista, la processó del Corpus, etc. A banda del seu interès litúrgic, també té un alt valor cultural lingüístic.
és l'única de les tres consuetes pretridentines escrita en català. Reflecteix l'ús culte de la llengua del seu moment i la presència d'una toponímia urbana que encara avui conservam. Si un fa, si un me demanàs què ha canviat de la litúrgia de la Seu, des d'aquells moments a ara, li diria tres coses. Primer de tot, aquesta litúrgia era absolutament en llatí. Absolutament en llatí. Un llatí antic, a més, un llatí no clàssic, com es tenen en romans, però un llatí de vegades difícil d'entendre, no? En segon lloc, a pesar d'això, hi havia una sèrie de celebracions superpopulars, com la Sibil·la. La Sibil·la se cantava en català o en llatí, això era igual. De vegades la cantava un capellà o de vegades la cantava un ninet, mai una nina, un ninet. En tot cas, creava una gran expectació. I en tercer lloc, vos diria que era una litúrgia molt plàstica, molt plàstica, molt solemne, molt solemne, començant per vestir litúrgics que eren de teles precioses, de teles precioses. I fixeu-vos que les teles precioses venien d'Holanda, venien de per tot el món, perquè Mallorca no era un lloc tancat. El procés ha sigut lent i costós, ja que moltes són les passes que s'han de dur a terme, totes elles amb molta cura. Primer, copies el document. Això pareix fàcil, però has d'entendre la llota per començar. Has d'entendre la llengua. I després l'has d'interpretar. Per tant, això és una feina molt dura i molt complexa. Això m'ho va dur més de 2 anys de feina. Perquè de vegades un s'equivoca, etc. No? Després, la segona passa ve és d'interpretar. Què vol dir això que diu el document? En a què se refereix? Quina importància té? Si diu tal diumenge de la Minerva, per exemple, què significa això? Tot això un ho ha d'escatir i d'investigar. Després, fins i tot he fet un plànol de Palma, per veure de Palma, en tots els noms que surten en el cerimonial, no? perquè se pugui veure més o manco per on anaven processons, etc. No? És una mirada a la ciutat de Mallorca que hi havia en el segle XVI. Un document d'elevada rellevància tant a Mallorca com a tota Europa, per la quantitat de detalls i característiques que mostra de la societat mallorquina del segle XVI. I d'un llibre ben interessant a un projecte solidari, concretament Moto Solidària dels Missioners dels Sagrats Cors. El somni del pare Eduard és tenir la seva pròpia moto. Amb ella podria cobrir diàriament els 280 km quadrats que pertanyen a la seva senzilla parròquia de Nyakatyaka, a Ruanda. Els missioners dels Sagrats Cors han posat en marxa el projecte Moto Solidària per ajudar-lo. El pare Eduard, juntament amb 2 missioners més dels Sagrats Cors, presten ajuda a la comunitat de la nova parròquia que té una gran necessitat de serveis bàsics com aigua, salut i educació. La moto nos haría bien. No todos los misioneros podrán ir, pero al menos facilitará a que el misionero llegue a tiempo en lugar de esperar una moto que para alquilar y con mucha dificultad, asegurar que puede levantarse e irse enseguida, llegar a tiempo a la comunidad y a la gente. Es con eso que se empieza y es una campaña importante que para nosotros es mucho. A lo mejor uno dice que con la... Nosotros es mucho porque ahora no tenemos ni bicicleta. Els missioners dels Sagrats Cors es varen fundar a Mallorca. Des dels seus inicis han tingut una forta vinculació a Ruanda, on tenen una missió que el 2017 complirà 50 anys.
Nuestra tarea es mucho más de tarea, son actividades rurales con la gente de las comunidades, de distintas comunidades. Vamos haciendo como pasando de una comunidad a otra. A lo mejor alguna comunidad tiene un sacerdote una vez en el mes. Els missioners fins ara han fet els desplaçaments en taxi, però la distància que existeix entre les cases i el fet de que la ruta es troba en un territori rural on no hi ha carreteres ha fet que pensin en utilitzar una moto. Esta campaña ha empezado con una moto. Lo ideal sería una camioneta que un poco que pueda hacer frente a eso, pero como no tenemos ni una bicicleta, empezamos con eso, más tarde veremos si una moto. Entonces, cuando consigamos una moto, sería un alivio y entonces no tendremos que ni alquilar, podemos asegurar un poco que lleguemos a tiempo sin esperar. L'arribada dels missioners a les cases és bàsica per la supervivència de moltes famílies. Són moltes casos que es troben de persones que han estat malaltes o no tenen que menjar. Els missioners s'involucren i són els que posen veu a les necessitats que s'ofereixen. Entonces se sigue manteniendo porque es una referencia. La parroquia no es para solamente la misa. Siempre ahí viene para cartas o viene a veces por un problema que hay, que tiene que ver con la justicia, te comparte porque tiene confianza, porque te conoce, espera algo. Y nosotros entonces escuchamos, aconsejamos vías de solución, que no siempre nosotros podemos. Hay alguno que nosotros enviamos para el psicólogo porque vemos que no es un problema psicológico y egoísta. O sea, acompañar y... Y a veces cosas que nos superan a nosotros, pero lo importante es que tiene esta confianza, o sea, la iglesia sigue siendo una referencia donde se puede, piensa, solucionar eso. Com a mostra d'agraïment, les persones que portin més de 25 euros al projecte rebran una motxilla amb molta història, feta pels dissenyadors de Yusuki. Vàrem aconseguir aquesta tela, que és de les fàbriques de soia, que se varen tancar, que ara fa poc s'ha editat un llibre que xerra d'aquestes 14 fàbriques que hi havia fa un 40 anys, a soia, i aquestes teles varen quedar dins d'aquestes fàbriques. Aquesta tela és de la fàbrica nova, de soia, que quan la varen acabar de tancar ho varen donar a la parròquia de soia. I la parròquia de soia col·labora donant molta tela per fer les bosses solidaris. És a dir, aquesta tela, que és tela de llista, totalment mallorquina, la de fora, doncs això, és donada i té més de 40 anys. Col·laborar amb el projecte és molt senzill. Basta apropar-se a la seu en Palma dels missioners del Sagrat Cors o simplement visitar-los a la seva plana web. Com ells mateixos diuen, els missioners només són les mans que duen el treball a terme. La resta del cos és la gent que els ajuda. Los misioneros no son solamente los que van al terreno, no son solamente los que van y visitan al enfermo para llevarle el alivio. Los misioneros también son aquellos que hacen posible que el misionero pueda llegar. Entonces, de esta forma son la mano, como se dice, o sea, el misionero es la mano, nuestra mano en África. Cuando le ha ayudado, ha colaborado que pueda llegar, colaborando con la compra de una moto, él pueda llegar fácilmente, entonces ha colaborado también el misionero. Es lo que sentimos nosotros. Entonces, tú también eres misionero, tú también eres misionera. I amb motiu del 700 aniversari de la mort del beat Ramon Llull, hem realitzat la ruta lul·liana per Palma.
Som en Biel Ensenyat, professor de la Universitat de les Illes Balears, i avui farem una ruta relacionada amb en Ramon Llull, amb els llocs més, amb alguns dels llocs més significatius relatius a la seva vida, a la seva obra, al seu periple, sobretot mallorquí. I per fer-ho començarem aquí, aquí on som ara, a la seu de Mallorca, on tenim una sèrie de, diguem-ne, d'elements de caràcter lulià, per començar a de fora, a la part que mira el Palau de l'Almudaina, tenim una imatge del segle XIX, de Ramon Llull, juntament amb altres, de Santa Catalina Tomàs, etc. I després, aquí dintre, on ara ens trobem, sobretot tenim una pintura important de Guillem Mesquida, després tenim dues tombes de dos lulistes del segle XV, de Beatriu de Pinós i de Pere Joan Llobet, i després una capella sencera dedicada a Ramon Llull, que la va fer un suposat descendent d'en Ramon Llull del segle XVII, que era un canonge d'aquí de la Seu, que nomia Bartomeu Llull. Aquí tenim aquesta capella dedicada a la Mare de Déu de la Corona, que és una capella que té tot un seguit d'imatges, alguna molt important, imatges i altres elements, algun molt important com el sepulcre del bisbe Antoni de Galiana del segle XIV, però que després, al segle XVII, un canonge, suposat descendent de Ramon Llull, que nomia Bartomeu Llull, li va dedicar, diríem, aquesta capella, sobretot amb aquesta imatge, una altra vegada típica, que tenim aquí a dalt de la reixa de Ramon Llull, i és un altre d'aquests elements lulians que han de remarcar de la Seu. Aquí tenim un altre element de caràcter lulià, en aquest cas un poc curiós, que són aquests dos grafits que tenim aquí a la paret de la Seu. Ramon Llull, per explicar d'una manera gràfica el seu sistema de pensament, allò que anomenem l'art, que tenia un caràcter en bona part combinatori, utilitzava tota una sèrie d'imatges, de figures, d'arbres, etcètera, etcètera, i aquí algú, en un moment determinat, d'un segle indeterminat, va fer aquests dos grafits, que a més encara conserven la pintura original, que representarien dos arbres lulians, i són un element un poc curiós. Ens trobem davant l'Estudi General Lulià, que és una altra institució molt important relativa a Ramon Llull. L'Estudi General Lulià va ser creat a Mallorca l'any 1483 gràcies a una donació, inicialment una donació que va fer una gran dama de la noblesa mallorquina, que nomia Agnès de Pax, que va donar una quantitat anual perpètua perquè s'ha creat una càtedra dedicada a explicar l'obra de Ramon Llull. Aquesta donació l'havien d'administrar els jurats de la ciutat i del Regne de Mallorca, i allò que van fer va ser aprofitar la vinentesa per crear un estudi general lulià, és a dir, un centre universitari amb els altres estudis propis de l'època. I d'aquesta manera, per tant, va néixer aquest estudi general, que, com podem veure, ja des del primer moment, va tenir un caràcter molt pròpiament i clarament lulià. Inicialment no estava situat aquí, l'estudi general, sinó aquí on ara és l'Iglésia i el convent de Montición. Però més tard, a mitjan segle XVI, es va fer una permuta
Y en aquel lloc se va establecer l'estudi general que en noms diferents i a través de vicissituds i circumstàncies diverses va perdurar fins que finalment va ser clausurat el segle XIX. L'edifici que ara poden veure està totalment refet perquè al llarg de tots aquests anys hi va haver moltes vicissituds que van canviar la fesomia inicial. A més d'això, durant la Guerra Civil hi va caure una bomba i va acabar d'espanyar el que pogués quedar de l'època antiga. Però així i tot és un lloc important en relació amb els estudis, en aquest cas a Mallorca, dedicats a Ramon Llull. Tots aquests llocs que hem visitat tenen un gran interès per totes aquelles persones que vulguin conèixer la vida i l'obra de Ramon Llull i les petjades que va deixar a Mallorca. Amb això hem volgut contribuir a difondre la figura d'aquest gran personatge mallorquí i de la cultura catalana com va ser Ramon Llull. I totes aquelles persones que vulguin conèixer més a fons o in situ tots aquells llocs, ara teniu l'oportunitat de reconstruir una mica aquest periple que nosaltres hem fet durant aquestes rutes. I per acabar aquest darrer mosaic de la temporada, vos volem deixar amb les notícies més destacades d'aquest any. Només donar-vos les gràcies per acompanyar-nos diumenge rere diumenge i espero que ens veiem ben aviat. Ja tenim aquí l'estiu. Arriben les nits curtes i els dies llargs, plans de sol, platja i calor. Arriba el moment d'acabar el curs i fer memòria de tot el que s'ha esdevingut. Aquest ha estat un any ple de joventut i d'alegria. Hem recordat que l'Església continua viva al cor de les generacions més joves i que encara trobam vocacions i nous seminaristes i novícies disposats a entregar la seva vida a Jesucrist. Con Jesús no hay problema de conexión, pues siempre está disponible en cualquier momento. El lema d'enguany és el lema de sa vida, d'un capellà. El sacerdot és un deixeble de Crist que ha rebut una cridada particular i és perllongar el seu sacerdoci dins la història. Un superheroi no, però un home fidel a Crist i fidel en els homes sí. La música ens ha acompanyat i ens ha fet la travessia més lleugera. Corals, concerts i festes populars que han omplert d'alegria els nostres reportatges. Fins i tot hem estat testimonis de la creació de noves tonades, com la dedicada a Sor Francinaina. No oblidarem mai la història, ni la deixa ni allenar. Revendrà la memòria per la fa de la dignitat. I de festes i tradicions hem anat moltes vegades, celebrant al carrer les festes populars que encara es viuen amb intensitat a tots els pobles de Mallorca. També han celebrat el patrimoni, visitant i aprenent dels diferents museus que formen part de la nostra diòcesi. Aquest 2015 és l'any de la canonització de Fra Juníper Serra. El mes de setembre serà proclamat sant als Estats Units. Hem aprofitat el nostre espai dels diumenges per recordar la figura d'aquest pare petrer, que va tenir la valentia de creuar el món per difondre l'Evangeli. També han recordat el nostre estimat Beat Ramon Llull. Prestes compliran 700 anys de la seva mort, però la seva missió continua en l'esperit dels seus devots. A tots els que ens heu acompanyat cada diumenge, gràcies.